Pues aquest any, aquesta temporada, que vam començar l'1 de setembre, tenim uns 120-130 alumnes, sobretot nens, i l'escola està formada pues, en dos parts, el que és la part més lúdica, més d'iniciació, dels nens que van des de 5 i mitja fins a 8 i mitja, des de P5 fins a nens de 17 anys, i després la part de competició, que res, que tenim, quan tenim algun grupet de nens que es pugui fer algun equipet, doncs els traiem d'aquí del que és l'escola, els fem entrenar per separat i fan una mica de competició. Vaig decidir per al tennis perquè m'agradava, veia partits per la televisió i m'agradava sobretot a Rafa Nadal com jugava. Jo venia amb el meu germà de jugar a futbol perquè feia futbol i vaig veure uns nens a l'altra pista jugant a tennis. Doncs li vaig preguntar a la meva mare que, mare, per què no provo el tennis, no? Doncs ha sigut un esport, sempre m'ha agradat aquest esport i llavors em vaig apuntar fa 3 anys i doncs a partir de bueno, fa 3 anys doncs em va començar a agradar més perquè veia partits i em vaig apuntar. Doncs el meu germà gran va començar entrenant i quan vaig veure que no feia ningú un esport de moment vaig apuntar-me. Doncs comencem fent voltes, després hi ha vegades que pilotegem, fem cubell de saques, fem cubell de com que l'entrenador es la passa i li hem de tornar, i fem punts contra ell i punts entre nosaltres. Cubells és quan el professor ens tira pilotes i nosaltres doncs, hem de donar-li la pilota a manera de drive o revés o smash o qualsevol altre moviment. Que ens posen, per exemple, per equips, normalment ens posen per equips i ens donen, per exemple, tenim 3 vides cadascú i li hem de donar, si la fallem, ens restem una vida fins que ens eliminem. Si no ens eliminem, hem d'acabar fent la final. Hem de tenir una base tècnica perquè si no, a veure, jo sempre dic que el tennis és l'esport que han escollit que és dels més difícils que hi ha. Llavors, si no s'esforcen una miqueta amb el tema tècnicament, sobretot al principi de temporada, perquè sempre t'estan demanant de jugar punts i fer partits, i al ser tants alumnes per pista hi ha molts nivells diferenciats, i els agrupem només amb 2 pistes, llavors, bueno, que s'ho passin una mica bé i ja està, i que aprenguin una mica a jugar. I ensenyar uns conceptes sobre com s'ha de comportar un a la pista, com i després ja nivells tenístics, la dreta o al revés, el saque, i anar progressant de mica en mica o a poc a poc. Doncs a mi, sincerament, em costa més el revés i l'smash. Em sembla bastant fàcil el drive i la volea. Pues a mi em costa molt el revés. Pues quan te la tiren, tu tens que tirar de drive o de revés i si te la tiren a l'esquerra, has de tirar de revés. I el que més em costa són els saques, que hem de tirar-nos la pilota i donar-li. Molt alt. El saques és un cop que hi ha vegades que et costa perquè, clar, hi ha vegades que et tires la pilota malament i li dones sense voler i això ja compta com saque. Doncs és una mica difícil d'aprendre. La Lliga Catalana l'hem acabada, però bueno, tenim un partit pendent encara per jugar, per culpa de la pluja que va ploure fa uns dies enrere, un dissabte enrere, però sí, sí, ja hem acabat la temporada amb els 3 equips que tenim de competició, tenim un alevi masculí, un alevi femení i un cadet femení. I bueno, ha anat prou bé la temporada, hem acabat pel
mitjana taula, potser amb algun equip una mica més enrere, però ha anat bé, ha anat prou bé. Sí, sí. Hi ha vegades que l'entrenador em diu que jugaré amb una nena més que porta més anys que jo, i clar, jo porto, no arribo als 2 anys, i em poso supernerviosa perquè dic, intentaré fer-ho molt bé, molt bé, molt bé, m'esforçaré, i al final hi ha vegades que ho acabo aconseguint. Em preparo sempre en posició d'espera, sempre mai perdo la tranquil·litat i sé que he d'estar només concentrada en el partit. Realment hi ha un bon grup de... nens. Sempre hi ha algun grup una mica més conflictiu, sobretot els nens que ja comencen a ser més grans, que estan en aquesta edat una mica tonta, però no, no, bastant bé, i els agrada molt jugar i fallen poquet, vull dir que molt bé, molt bé. És un esport que et pots fer mal tu, però que no hi ha baralles entre les persones, entre jugadora i jugadora, i que és un esport que és per divertir-se i que és molt divertit. Els companys també són molt, molt amables, estem sempre, quan estem pues, fent bromes, ens ho passem bé. M'agradaria arribar a competir, sí. M'agrada bastant Rafa Nadal. Pues arribar al trofeu del Cotó. Ja comencem a mirar cap a l'any que ve i sí que algun alumne sí que pot sortir d'aquí i que pugui jugar a competició l'any que ve.